La valoració és molt bona. Jo em vaig fer una entrevista abans que fa dues o tres setmanes i estàvem amb certesa que si els Colaus podrien venir, que és un any, ha sigut un any difícil. Quan vam començar a pensar aquest festival no sabíem com acabaria i al final ha acabat bé. Al final la Coral de Ghana ja vam veure que no va poder venir, però la vam poder substituir per una de Califòrnia que tècnicament inclús era superior. La Coral de Cuba, que no han pogut dir tots els membres, però és excepcional, amb les veus terribles i del nivell molt alt. I avui també el nostre concert ha agradat molt al públic en general. La valoració a nivell de públic, ahir vam patir una mica pel primer setmana de juliol, hi ha moltíssims festivals, ahir hi havia exactament 10 festivals a la comarca del Bages, però amb aquesta competència tan forta és molt difícil que omplir el local, però ens hem hagut d'engermanar amb el Festival de Barcelona per poder tenir una coral, hem hagut de triar aquestes dates i ara reflexionarem si convé tornar a fer aquestes dates o canviar una mica per poder tenir una mica més de públic, perquè amb tanta competència és molt difícil. Però encara el divendres ens va sorprendre perquè sempre era un dia més puig i hi va haver força gent. En canvi, el dissabte, que era el dia més potent en teoria, no va haver una mica de punxada de gent, i avui, déu-n'hi-do, també s'ha omplert bastant. Sí. No, de fet, ho parlàvem una mica abans de venir. Donat la casualitat aquest cap de setmana també, que hi han diverses apostes musicals molt potents a la zona, no? Tenim la Festa Major de Sant Vicenç, tenim també el gospel de Regidell, concerts diversos a Manresa, vull dir que era una agenda complicada de triar, no? I teníem molta gent coneguda, per exemple meva, que van acabar decidint de dir vindrem un dels tres dies, però no podem venir els tres doncs, perquè tenim compromisos això amb anar a Regidell o anar a Sant Vicenç, etc. Jo crec que no ha sigut perquè la gent no els hi cridés l'atenció l'oferta que teníem aquest any del diumenge de festival, sinó simplement per aquest fet d'acumular-se moltes efemèrides musicals al mateix dia en una franja horària bastant semblant. És el que passa quan arriba el bon temps, que tots ens posem a planejar i a planificar concerts i activitats culturals i llavors ens solapem. És que nosaltres també abans el fèiem al setembre, des a finals d'agost, i ara també el fèiem al juliol, perquè el juliol és el més ideal per fer-lo, perquè tu pots preparar bé, si ho fas al setembre et pares tot l'estiu o l'agost treballant fent el festival, i també era un impediment. Després les corals, si era agost-setembre els hi anava bé de venir, els va més bé de venir al juliol, per les vacances i per sopar en preparar més bé. Però després tot coincideix en 15 dies, i després això és un problema també. Si tots els festivals són la mateixa setmana, clar, això no pot ser, és un o altre, no hi ha prou públic per tothom. Sí, nosaltres ens hem afegit al centenari del naixement del Francesc Vila, hem trobat que el més oportú, ell va ser el fundador del festival, això sempre ho tenim present i, no, i doncs ens agrada que sigui així, i vam cantar una cançó, vam voler que sigui amb una coral internacional, perquè quedés palès que ell era la persona que va introduir el món internacional a quasi bé Catalunya, era un pioner en aquest sentit, i vam creure oportú que seria millor fer-ho les dues corals, que havia més, segurament que ell és el que li hauria agradat més. No? Sí, totalment. De fet, jo personalment, clar, el fet de ser com a directora triar el repertori, sempre acabo triant repertori i música que a mi em transporti, que a mi m'aporti, i també triant-la pensant que els hi pot agradar als cantaires, no? Doncs per la generació de gent que tinc cantant i pels meus gustos personals també, jo sóc molt de música dels anys 70 i dels anys 80, es nota en els meus repertoris, i de fet considero que hi ha pocs grups posteriors que hagin marcat tant un abans i un després en la música i en la història de la música com tota aquesta època, no? com deies, en aquest boom. Llavors, clar, passant de Bob Dylan, Bob Marley, Elvis Presley, Elton John, Tina Turner, Louis Armstrong, ABBA, Queen, Beatles, és que la llista seria per donar un concert de dues hores.